Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Tot i que el mètode científic, us deixo aquí el vídeo per si no l'heu vist, quina vergonya, és el primer vídeo que vaig fer i és una mica dolent, però vaja. Ens diu que hem de plantejar hipòtesis, fer experiments, obtenir resultats per plantejar noves hipòtesis, hi ha vegades que els descobriments científics no funcionen per aquest mètode. Hi ha vegades que certs descobriments científics s'han realitzat per sort. És a dir, s'han plantejat un experiment, ha sortit algo completament inesperat que ha trencat una mica el planning de l'investigador en qüestió i que l'ha portat a un altre camí a descobrir una cosa nova. Aquest procés de sort o d'aleatorietat dintre el mètode científic i que serveix per fer nous descobriments es diu serendípia. I així, en aquest vídeo, el que explicarem avui són 5 descobriments que s'han aconseguit a la ciència però que han estat fruit de la casualitat. Per cert, recordeu que aquí sota teniu el botó de subscriure-us, que és gratis, si l'apreteu, em doneu suport i m'ajudeu amb molt. Dit això, som-hi amb el vídeo! El primer descobriment que vull parlar segurament és el descobriment més famós fruit de la sort i també és un descobriment que ha tingut molt d'impacte en la societat. Estic parlant de la penicilina. Aquesta penicilina és tan important perquè és un dels principals components actius dels antibiòtics. Aquesta penicilina va ser descoberta el 1928 per al químic Alexander Fleming. La història diu que Fleming estava estudiant al seu laboratori varis cultius bacterians, és a dir, estudiava els bacteris. Un dia, Alexander Fleming va fer un dels seus experiments i va marxar de vacances. Quan va tornar, i com passa en el menjar que tenim a casa nostra, va trobar que els cultius estaven contaminats per un fong, és a dir, s'havien florit. I el que va fer Fleming va ser agafar tots aquests cultius bacterians i tirar-los a la basura. Però, i aquí ve el cop de sort, al cap d'uns dies, pocs dies, el va visitar un amic seu. Alexander Fleming, per tal d'ensenyar-li en el que estava treballant, va recuperar aquests cultius de la basura i els hi va ensenyar. Aquí és quan ell mateix se'n va adonar que els bacteris que estaven més a prop del fong tenien un color transparent, signe de que s'estaven morint. A partir d'aquesta observació, Alexander Fleming va començar a estudiar aquest fong i va ser capaç de descobrir la penicilina. Però el més divertit és que no només se li atribueix la penicilina com a descobriment fruit de la sort a Alexander Fleming. Diuen les males llengües que va descobrir la lisozima també per un cop de sort. I és que diuen que Alexander Fleming, en un dels seus cultius bacterians, hi va esternudar a sobre. Una mala praxi científica, no pots esternudar sobre un cultiu bacterià. Però, gràcies a aquest esternut, Alexander Fleming va ser capaç de descobrir aquesta lisozima. Podríem dir que Alexander Fleming té dos descobriments de pura xurra. El següent també és molt famós, tot i que és menys curiós i menys... Bueno, no sé si menys important, perquè crec que és dels medicaments més venguts de la història. Estic parlant de la Viagra. La Viagra també es va descobrir per un cop de sort. L'empresa Pfeiffer, el 1989, estava buscant un medicament per lluitar contra la hipertensió i l'angina de pit. En el moment de fer els experiments en pacients i de receptar-los aquesta pastilla, els pacients van notar un cert efecte secundari. A partir d'aquí, l'empresa va decidir deixar de comercialitzar aquest medicament com si fos per una angina de pit o per la hipertensió i començar a comercialitzar-lo com a erector del membre viril. El tercer descobriment, fruit de la casualitat, també té una història bastant curta, però té un punt que m'ha fet gràcia i per això l'he posat aquí. Estic parlant de la superglue. La superglue, aquesta cola de contacte que enganxa tan i tan ràpid, doncs també va ser fruit de la casualitat. El 1942, Harry Cooper estava treballant per l'empresa fotogràfica Kodak, potser us sona, estudiant un nou material per poder fer mirilles per als fusells. El que passa és que aquest material de Cooper era molt i molt enganxifós i era molt poc pràctic per fer-se servir per les mirilles. Cooper, decidit a que el seu material tingués un ús, va decidir intentar-lo reciclar per fer-ne panells dels avions. Aquests panells, però, igual com passava amb les mirilles, també eren molt i molt enganxifosos, per tant també es va descartar. Però Cooper va tenir la idea fantàstica de... Si amb les mirilles el material enganxa molt, amb els panells dels avions també enganxa molt, el puc fer servir com a algú que enganxi. I aquí és on, fent petites modificacions, Cooper va aconseguir crear la superglue. I em direu, què en té això d'interessant?
Doncs lo divertit és que la superglú no només es va fer servir com a cola, sinó que a la Segona Guerra Mundial aquesta superglú es va fer servir per tancar ferides de soldats nord-americans. I actualment es segueix utilitzant una variació d'aquesta superglú. Però el factor divertit, el que a mi m'ha fet gràcia i per això està en aquest vídeo, és que Harry Cooper, per tal de promocionar el seu descobriment, en comptes de posar-ho a revistes científiques o a diaris o fer-ne publicitat per on fos que es pogués fer, doncs va decidir anar a un talent show americà i fer un espectacle allà demostrant que la seva cola enganxava la hòstia i que era superguai. I a partir d'aquí, doncs, a partir d'anar a un talent show, Harry Cooper es va fer famós gràcies a la seva superglú. Quart descobriment. El 1938, Albert Hofmann estava al seu laboratori estudiant el compost químic d'un fong. Ho deixarem així perquè hi ha molts tecnicismes i tampoc m'hi vull posar. En va sintetitzar 25 components i en el 25 es va aturar perquè semblava prometedor com a analèptic. Aquest compost que estic parlant es diu LSD. Es van fer unes proves amb aquesta LSD en ratolins i sí que van observar que els ratolins estaven una mica més actius i una mica més moguts, però el component no va tenir les propietats que s'esperaven i Albert Hofmann va decidir passar d'aquest component i seguir-ne provant i fabricant de nous. Va ser el 1943 quan Albert Hofmann diu ell mateix que li va arribar un pensament així i va decidir tornar a sintetitzar aquest LSD-25. Doncs el que va passar és que Albert Hofmann en va ingerir una mica per equivocació. Al marxar cap a casa va començar a trobar-se malament, es va marejar, va tenir alguna petita al·lucinació, però em va culpar més a la feina que portava feta i el cansanci que portava a sobre que no aquest LSD. I, no tinguent-ne prou amb una vegada, per tal de comprovar que el que li havia passat era cosa de l'LSD i no fruit de la feina o l'estrès, va decidir ingerir-ne una quantitat molt més elevada. Els científics, lo típic, que mengem una cosa que ens trobem random al laboratori, ens fa una mica i el tornem a provar després per... Bueno, quina putada els científics, eh? Els sacrificis dels científics. El sacrifici d'Albert Hofmann, que sembla que ho va passar malament. I aquí és on és divertida aquesta història. Albert Hofmann té un relat que és meravellós, si el voleu buscar és tot divertit. Es diu El dia de la bicicleta i explica el viatge, tant amb bicicleta com viatge psicodèlic, que va patir després d'ingerir aquest LSD en el seu viatge de tornada des del laboratori a casa seva i totes les al·lucinacions que va patir quan estava a casa seva. Explica tot de llums i colors i, bueno, el que provoca l'LSD, molta psicodèlia. Sobretot, LSD no en consumiu. Per tant, això igual, si Albert Hofmann no hagués decidit tornar a sintetitzar aquest compost 25, segurament mai l'hagués ingerit i mai hagués tingut aquest viatge arribant a descobrir l'LSD. I per acabar, us vull explicar una de les històries més famoses però també més controvertides, de la veritat. Estic parlant d'Arquímedes. Com no parlar d'Arquímedes en aquest vídeo i el seu famós... Eureka! Doncs no està clar que aquesta història d'Arquímedes sigui certa o no. Es veu que Vitruvi la va escriure al seu llibre molts anys després i que va arribar una versió una mica distorsionada de la història i que inclús ara, intentant fer proves més... reals, s'ha vist que tot el que explica Vitruvi en el seu llibre no acaba de ser cert. Però, com que és Arquímedes i com que és una història superfamosa, em fa gràcia explicar-la perquè almenys, com que mai segurament se sabrà la veritat, doncs aquí us queda com també un descobriment serendípic. Ens hem de remuntar fins al segle II abans de Crist, quan el tirà Arió II va demanar fer-se una corona a un famós ferrer. En aquest ferrer li va donar tot l'or que necessités per fer-li la corona. Però Arió era molt desconfiat. Així que, un cop el ferrer li va tindre feta la corona, dubtava de si aquest ferrer hagués fet la corona de veritat o s'hagués quedat part de l'or per ell i hagués ficat algun altre metall. És per això que Arió II va anar a Arquímedes a demanar-li que li demostrés que aquella corona era feta de l'or pur que ell li havia donat en el ferrer. Després de molt de temps pensant, Arquímedes no trobava la solució a aquesta resposta. Fins un dia que es va banyar i, al moment de ficar-se a la banyera, va veure que, quan ell es posava dintre la banyera, el volum de l'aigua pujava. És en aquest moment que Arquímedes va veure que l'aigua no es comprimia, sinó que es desplaçava. És a dir, quan fiquem un volum a dintre una banyera, aquest volum que nosaltres posem a dins de la banyera és el mateix volum que es desplaça l'aigua per fer-li espai.
Aquí és on Arquímedes va dir el seu «Eureka!» i va sortir corrents de la banyera. El que va fer va ser agafar un recipient amb un volum d'aigua conegut i va submergir la corona. Com que sabia el volum de la corona i sabia el pes de l'or, va poder determinar la densitat d'aquesta corona. I agafant el mateix pes d'or i el mateix volum, el va ficar en un altre recipient i va poder veure si les aigües encaixaven o no i poder determinar si la corona era d'or pur o era un aliatge de mentida. A partir d'aquest descobriment i a partir d'un bany, Arquímedes va poder descriure el seu famós principi d'Arquímedes. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hàgiu après alguna cosa nova, que sempre s'ha de seguir el mètode científic perquè aquests descobriments han fet fruit de l'observació, però sobretot no tossiu sobre cultius bacterians, no us mengeu compostos químics que sintetitzeu al laboratori, no us arrisqueu, no feu el mateix que han fet, ells han tingut sort. Però vaja, com sempre ja m'estic enrotllant al final. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Recordeu de subscriure-us, seguir-me a les xarxes socials. Si sabeu algun altre descobriment fruit de la sort, me'l podeu deixar comentaris. Ens veiem al proper vídeo. I adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo, saludando...